Hola, benvinguts al canal de YouTube Els còmics del senyor Dolent. Per què faig aquest canal? Bé, perquè crec que els còmics poden agradar a tothom i quan algú diu que no li agraden els còmics realment és que no ha trobat el còmic que li pot agradar. El que faré serà, en una sèrie de vídeos, parlar de còmics concrets que són bons. Si un no us agrada, potser us agradarà el següent. I d'aquesta manera acabaré tenint una sèrie de recomanacions que espero que us agradin i que us funcionin i que recupereu el gust per la lectura si no el teníeu i que el mantingueu si encara llegiu i sou dels que llegiu còmics com jo. M'acompanyeu? Doncs vinga. Hola, avui us parlaré d'aquests tres còmics. Aquests tres còmics són l'obra de Jaime Martín, un artista de l'Hospitalet. Es van publicar al mercat francès primer i l'ordre en el que es van publicar va ser aquest. Van començar per aquí, seguir per aquí i van seguir per aquí. Com a detall, si els volguessin llegir en l'ordre cronològic del temps que retraten, l'ordre hauria de ser aquest. Però bé, en parlarem tal com es van publicar, que seria així. Per tant, començarem parlant d'aquest, Les guerres silencioses. A Les guerres silencioses, Jaime Martín surt ell mateix en el còmic, una mica d'autoficció, com el dibuixant que no sap què coi fer, ni de què parlar, ni de què fer el seu següent còmic. Apareix, va a algun dinar amb els familiars, amb el pare, i hi ha el típic dinar familiar en què son pare comença a explicar-li la mili. Una història que segurament a molts els hi serà familiar. Com que està sense idees, doncs comença a dir, bueno, explica'm més coses de la mili. El pare, evidentment, ha encantat, la família fotent-s'hi de cul perquè, hòstia, ja estan cansats d'escoltar el tema, i el pare li explica coses de la mili. La mili del pare va ser als anys 50 i finals dels 50 i la va fer a Ifni. Sidi Ifni, al Sàhara espanyol en aquell moment. Una colònia del govern de l'època i que, a més, estava en un conflicte amb el que després va ser el Front Polisario, independentistes saharauis, que després van tenir problemes també amb els marroquís quan va marxar l'exèrcit espanyol d'allà. En fi, és un retrat d'una mili especialment cabrona i en un lloc especialment remot, en unes condicions molt dures. No hi havia cadires, pràcticament, no hi havia paper, amb la qual cosa les cartes de la família eren molt apreciades, i us podeu imaginar per què, etc. Aprofita, a més, per retratar com era l'Espanya d'aquells anys. I era un lloc on, bàsicament, si no havies fet la mili no podies fer res. Les empreses no et contractaven, no acabaves de ser algú de fiar, i per això doncs no li va quedar més remei abans de posar-se a buscar feina en sèrio del que li agradava, que era mecànic, estem parlant tot això del pare de Jaime Martín, no li va quedar cap altre que anar a la mili. A part, una època en la que no hi havia ni opcions de pròrrogues ni, per suposat, objecció de consciència. Retrata aquella mili, retrata el que era la mili per la gent que es quedava aquí, la promesa, en aquest cas, i uns anys molt complicats de la nostra història que tot i això, cap a la part final ja es veu que la cosa millora una mica i ja anàvem, a finals dels anys 50, la cosa estava millorant una mica perquè als anys 60 hi hagués una mica de consumisme, de boom econòmic, que millorés una mica la qualitat de vida. Aquest còmic el va publicar primer a França, no era el primer que feia així, ja n'havia publicat algun altre, va ser un èxit, i aleshores, a partir d'aquí, va veure que potser tenia un filón per explotar. I aquí arribem, aleshores, a Jamás tendré 20 años. L'àvia de Jaime Martín estava a Melilla i feia anys el 18 de juliol de 1936. Amb aquest panorama, i si tots sabeu el que va passar el 18 de juliol del 1936, justament a Melilla, va dir la frase aquesta de Jamás tendré 20 años, no hi arribaré. Li va anar de poc. Li va anar de poc perquè realment alguns dels seus amics els van afusellar. Allà va ser un dels llocs on la sublevació militar, intent de cop d'estat que va desembocar en guerra civil, va triomfar el bàndol rebel, diguéssim, i l'àvia de Jaime Martín va tenir feina per escapar d'allà. Va escapar d'allà, va arribar fins a Orà, per les muntanyes, va arribar a la península i allà va conèixer el que seria el seu promès, el seu marit després, just quan el van enviar també a fer la guerra. El que tenim aquí és un retrat de la guerra civil, una mica dels records que van quedar, però la guerra civil
des d'un lloc una mica complicat, després ja és península i sobretot prop de Barcelona, Hospitalet, i també de la llarga postguerra. És a dir, el conflicte realment va acabar, el conflicte bèl·lic oficialment va acabar el 39, els primers anys de postguerra van ser duríssims, encara hi havia passeillos, encara hi havia fusellaments, hi havia moltes coses sense aclarir-se, molta gent que a l'alba apareixien morts en algun descampat i ningú investigava perquè era millor no investigar, retrata tot això. I com tot això, fins i tot amb aquest entorn tan complicat i tan difícil i tant del bàndol perdedor, perquè tant ella havia estat al bàndol republicà com ell, que va lluitar pel bàndol republicà, com fins i tot en unes condicions tan adverses la vida segueix i fins i tot les coses poden anar una mica millor, tot i que hi ha algunes reticències i algunes baralles, discussions, etc., que s'allarguen fins molt enllà. I això ho veureu al principi, que hi ha un moment en què l'avi de Jaime Martín menja pa i feia anys que no el provava. I no us explico el per què, per no fer un spoiler. ¿D'acord? Jamás tendré 20 años. L'àvia de Jaime Martín, la Guerra Civil. Cronològicament aniria abans que l'anterior. Quan Jaime Martín estava presentant aquest còmic, explicava que després de les Guerres Silencioses, després d'aquest, el seu editor francès, a França publica per l'editorial Dupuis, suposo que es dirà, li deia que ara tocava fer un retrat de la seva generació, la generació pròpia de l'autor, de la Jaime Martín. Ell no li acabava de fer molta idea la cosa, però doncs al final ho va acabar fent, perquè també és una generació interessant, té coses a explicar, etc. I aleshores arribem al darrer còmic de la sèrie, que és aquest Siempre tendremos 20 años, fent un joc de paraules amb el títol del segon, diguéssim. Seria com l'altre revers. Aquest còmic comença amb la mort de Franco, l'estan veient per la tele, mentre un senyor molt seriós està dient aquelles frases mítiques a la televisió en blanc i negre de l'època. Els nanos, que s'han reunit allà perquè no saben gaire per què la família s'ha reunit, doncs es posen a jugar a cotxes, a índios, el que sigui. Retrata des de la transició, des que seria la mort del dictador, i a partir d'allà va venint cap als nostres dies. Una transició que no va ser tan modèlica com després s'ha volgut recordar, amb molta violència, amb molts morts, amb molts conflictes econòmics, sobretot. Retrata també una mica el que era l'extraradi de Barcelona en els anys dels quinquis. El cinema quinqui realment retratava una realitat que existia. I és que es va combinar una crisi econòmica bestial, un canvi d'un sistema polític a un altre, un boom demogràfic que va coincidir amb la crisi, que va fer que hi hagués moltíssima gent a l'atur, l'arribada de les drogues, l'heroïna sobretot, i clar, era un paisatge que era molt devastat. Els extraradis de qualsevol gran ciutat eren un territori sense llei, de violència extrema, una mica. Però bé, és el que hi havia en aquell moment. Ell era un nano que volia dibuixar i amb els seus amics hi ha dues grans aficions, que són el dibuix i la música, el rock, el heavy. Eren els anys de les cintes de casset, de concerts completament salvatges, surt un concert de Motorhead, un concert de Ramones, eren els anys del rock, del punk, eren els anys en què ja començaven els anys 80, que ja tenien que ser els anys on es consolidava el que seria la democràcia, i aquest còmic també és el desengany que va representar això per molts d'ells. A la seva generació, i a d'altres, però sobretot a la seva, s'ho van creure molt, els van vendre que Europa era l'Europa de la llibertat, de la democràcia, dels drets socials, etc. Era una cosa a la que aspirar. I això va ser així fins que el 2008, amb la crisi bancària, va venir la crisi del deute, i Europa es va convertir en l'Europa del deute, l'Europa de l'austeritat, l'Europa del no podem fer res perquè Europa no ens deixa, etc. És una mica la crònica d'un desengany generacional. Jaime Martín és de finals dels 60,
va viure la transició amb 10 anys, diguéssim, i l'entrada a Europa doncs, ja era un nano, ja era una persona adulta, diguéssim, i va viure tot el que va venir després. Més coses que passen en aquest còmic. També passa la lluita per no anar a la mili. Jaime Martín va ser dels primers objectors de consciència, en uns anys en què el tema encara no estava clar que es pogués fer, però finalment es va aconseguir no haver d'anar al servei militar. A ell no el van rapar, com a la majoria dels seus amics, que eren una mica més grans i no es van escapar. I després també retrata una cosa, és autoficció, aquí descaradament els altres estava parlant de son pare, de la seva àvia, aquí parla d'ell, i ell doncs, volia dibuixar, i als anys 80, finals dels 70, primers dels 80, hi havia molts medis per publicar. Surt quan va entrar a la mítica revista El Víbora. Era molt jove, era un xaval pràcticament, va començar a publicar El Víbora, en un moment en què hi havia El Víbora, hi havia Cimoc, Zona 84, Cimoc igual no, potser, va venir després, hi havia moltes revistes que permetien publicar i guanyar-se la vida mitjanament. És a dir, els autors podien ser professionals dintre del mercat d'aquí. Això és una cosa que després ha canviat. Retrata també com això va anar canviant, va anar empitjorant. El que teníem als anys 80 era un miratge i després tenim una indústria que és pràcticament incapaç de mantenir artistes que treballin només per aquí i va haver de marxar a vendre's a França. Enviava coses per correu electrònic, li contestaven dient que no havia entès absolutament res i li va tocar aprendre francès i aleshores anar als editors d'allà amb el seu portafoli, amb les seves coses, amb els seus projectes i així va començar a vendre les coses allà. A més, el 2008, com a addenda final, hi ha tot això. La gent que va patir la crisi, no només ell, gent que tenia feines de fàbriques que tancaven, que havien d'anar a fer feines molt més fotudes, precàries, etc. Un panorama que torna a ser fumut, no tant com els altres, o diferent en la seva manera, però que una mica de tot se'n pot arribar a sortir. És un còmic dur, és un còmic crític, però no és un còmic desesperançat. De fet, a Jaime Martín, almenys amb ell personalment, les coses li van sortir més o menys bé, i ara és un autor que publica regularment, més o menys, a França, al mercat francès, que és el que fan tots els autors espanyols per poder sobreviure. Volia parlar d'ell perquè és un autor d'aquí, perquè és un còmic que parla de la nostra història, i m'ha semblat que era una bona manera de començar aquesta sèrie de vídeos. Si us ha agradat, doncs ja sabeu, like and subscribe i començaré a pensar en què farem pel mes vinent. Intentaré que sigui un cop al mes. Salut i còmics!